Ja està tot a punt perquè comenci la 15a mostra de cinema de Castellar del Vallès, al Bram. Des d'aquest divendres i fins al 5 de març viurem uns dies cinematogràfics amb les projeccions de la inauguració de la secció oficial i del Bram castellarenc. La mostra s'inaugurarà aquest vespre i comptarà amb la presència via videoconferència del director de la pel·lícula, Juan Diego Botto. Aquest diumenge se celebrarà la tradicional passada de Sant Antoni Abat, organitzada per l'associació Els Tres Tombs de Castellar. I per part del Centre d'Estudis Arxiu d'Història s'organitza un nou tom per la història. En aquesta ocasió es farà a l'església de Sant Feliu del Racó i comptarà amb una actuació musical. Gaudim de la cultura!